Bon dia i bona hora, senyores i senyors. Ens plau avui complir una petita promesa formulada fa unes setmanes a Juan José Olives, quan el teníem al nostre plató perquè ens ajudava a presentar un concert en el sentit de poder passar dins d'aquesta temporada el concert presentació de l'orquestra que ell dirigeix, la recentment creada Orquestra de Cambra del Palau de la Música Catalana. Efectivament, amb aquest lapse de temps hi ha hagut temps de preparar les imatges i avui doncs els oferirem aquest concert presentació d'aquesta orquestra, la de Cambra del Palau de la Música Catalana. Però no tan sols això ens és molt grat, sinó que ja podem avançar-los que diumenge vinent també els presentarem una nova orquestra, aquesta vegada de caire simfònic, també nascuda al llarg d'aquesta temporada 86-87. L'Orquestra Simfònica del Vallès. Juntament aquestes formacions amb l'Orquestra de Cambra del Teatre Lliure, de la qual n'estem passant els concerts d'aquesta temporada, configuren la part final d'aquest curs del matinal a TV3. Les tres iniciatives que estem esmentant han tingut d'alguna manera el suport de la Direcció General de Música del Departament de Cultura de la Generalitat. I és per aquest motiu que hem fet venir al nostre plató avui el senyor Jordi Maluquer, que n'és el seu director general, d'aquesta Direcció General, que és conjunta amb dansa i amb teatre. Molt bon dia, senyor Maluquer. Bon dia. No havíem tingut encara ocasió de tenir-lo aquí i ens n'alegrem molt. També celebro participar en aquest programa musical tan positiu que fa TV3. Moltes gràcies. En fi, vostè, la roda de premsa en què prèviament a la presentació d'aquest concert amb els medis de comunicació doncs esmentava una mica que una de les idees del seu departament era impulsar, recolzar aquest tipus d'iniciatives. Això és cert? Sí, malgrat que es digui Direcció General de Música, podríem dir que se centra en una parcel·la de la música, que és l'activitat professional de la música, perquè l'ensenyament de la música depèn, naturalment, del Departament d'Ensenyament. Llavors, dins d'aquesta activitat professional, havíem cregut que hi havia un buit important, perquè hi havia moltes petites orquestres a Catalunya, normalment lligades a conservatoris, i després les dues grans formacions professionals, que són l'Orquestra Ciutat de Barcelona i l'Orquestra del Gran Teatre del Liceu, però que hi faltava un esglaó intermedi, un esglaó que permetés als músics bons formar-se dintre de la pràctica orquestral i estar preparats per accedir a aquests dos grans conjunts simfònics, sense excloure que si alguna d'aquestes orquestres intermèdies per la seva pròpia evolució arriba doncs, a la categoria de les dues esmentades, doncs, tindrà el camí obert per arribar-hi. I per això ha estat aquesta política d'ajudar a la creació d'aquestes tres orquestres. Una de les normes de la meva direcció general és de que intentem no inventar res, sinó estar molt amatents a les iniciatives que surten en el país, normalment surten a conseqüència d'una necessitat, i ajudar-les amb el que podem. I així ha estat en aquests tres casos. Tant l'Orquestra del Teatre Lliure com l'Orquestra de Cambra del Palau com la Simfònica del Vallès han estat propostes que han arribat a la nostra taula. Efectivament, anem a desgranar-les una per una. En la presentació, més o menys, globalitzàvem aquest curs i aquestes grans iniciatives que hi ha hagut enguany. Totes tres, justament, han nascut d'iniciatives privades prèviament estables. El Teatre Lliure, grup doncs, de teatre, que arriba un moment que necessita la seva orquestra pels seus espectacles. Per tant, neix amb un ideari molt concret, ajudar els espectacles i, a més, amb un repertori del segle XX. Quina ha sigut la intervenció del seu departament i com valora les dues temporades que en porten ja? Jo penso que és un intent molt estimable, potser el més ambiciós de tots, perquè volen crear una orquestra amb forta personalitat i amb un repertori determinat. Valoro molt positivament les temporades que han fet. Potser és una orquestra que encara li falta, podríem dir, rodatge i seguretat amb ella mateixa. Potser que fa versions molt cuidades, molt atentes, sense encara potser donar aquest punt d'agressivitat o d'atreviment que tenen les orquestres que estan molt segures de donar la seva versió d'una cosa, però realment està molt bé. I la nostra forma d'ajudar-la ha estat, simplement, hem doblat la subvenció que rebia la Cooperativa del Teatre Lliure d'un any en un altre, i això ha permès que el Teatre Lliure, a part d'atendre l'increment doncs, lògic dels seus pressupostos de teatre, han pogut, a través d'això, també fer aquesta activitat musical i una activitat de dansa, com ha estat la companyia Segi Labert. Gràcies a haver doblat aquesta subvenció, ha estat possibles doncs, aquestes iniciatives. Anem per la segona, l'Orquestra Simfònica del Vallès, que diumenge vinent, com els hem anunciat, en sentirem música.
neix el recer dels Amics de l'Òpera de Sabadell, una gent doncs, que també fa temps que porten una activitat molt concreta operística en aquesta part de la nostra geografia, per tant, doncs, l'ideari de l'orquestra també concreta, ajudar-les als muntatges operístics i, per tant, un repertori clàssic romàntic. No obstant, també han nascut amb idea de ser itinerants, d'anar per tot Catalunya. Aquesta és una de les idees que sempre que es parla, sorgeix, fer una orquestra que realment pugui anar i arribar als racons més llunyans. És aquest l'ajuda que poden vostès prestar? Bé, l'Orquestra Simfònica del Vallès neix també de la necessitat d'un teatre que fa 3 òperes l'any i que aspira a repetir aquestes òperes i a fer-les en altres ciutats i a fer potser més òperes durant l'any, de tenir una orquestra pròpia en comptes d'una orquestra que cada vegada havien de més o menys improvisar abans de l'òpera en qüestió. Aquesta és la primera necessitat. Aleshores es troba que una orquestra no té vida només atenent l'aspecte òpera dels Amics de l'Òpera de Sabadell. I aleshores quan es planteja la necessitat de quina explotació pot tenir aquesta orquestra, com pot cobrir un elevat pressupost que té. I, esclar, la solució és doncs, que aquesta orquestra faci el que no fan les altres, que és dedicar-se preferentment a donar concerts fora de Barcelona i fora de la seva capital, que és Sabadell, sinó a través de tot Catalunya. Dic preferentment perquè, com vostè haurà vist, també l'Orquestra de la Ciutat i amb una iniciativa del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, enguany, per primera vegada, ha repetit concerts que dona l'hivern a 4 capitals catalanes i esperem anar incrementant també la presència de l'Orquestra de la Ciutat a tot Catalunya, amb concerts que també fan aquí a Barcelona, no amb concerts especials per fora, sinó donar una versió més dels concerts d'aquí. I també li puc donar la primícia que es presentarà probablement a Ripoll el 7 de juliol l'Orquestra Simfònica del Liceu, que també, en haver nomenat el seu nou director, també té voluntat de no tocar no només i preferentment a Barcelona, sinó també d'alguna manera ser present en tot el territori català. Ens n'alegrem i també doncs, serveixi aquesta presència del senyor Maluquí aquí per recollir el que ha dit d'encoratjar entitats locals, ajuntaments, ateneus o qualsevol iniciativa que el departament està esperant doncs, el que sorgeixin noves idees. Parlem ja de l'Orquestra de Cambra del Palau de la Música, que és la que ara sentirem música, que es va presentar a la seva seu natural al Palau el proppassat 2 de març. També doncs, una formació que depèn de l'Orfeo Català i que l'ajudaran els muntatges doncs, juntament que calgui un grup instrumental. Sí. Nosaltres, quan es va plantejar aquesta orquestra, en les paraules de presentació d'aquesta orquestra, jo vaig dir que naixia d'una realitat i d'una necessitat. Una realitat perquè Juan José Olives ja havia reunit al voltant d'ell la majoria d'instrumentistes que ara la formen i havia donat l'any passat doncs, diversos concerts, entre ells un esplèndid Magnificat de Carl Philipp Emanuel Bach. Es va donar la circumstància que tant jo com el president d'Orfeo Català, Fèlix Millet, vam sentir aquesta orquestra i vam dir però sí, el que necessitava l'Orfeo pràcticament ja hi és. Només li falta doncs, poder treballar més i amb més dedicació, etc. Doncs donem-los una oportunitat i sobre l'esquema d'aquella orquestra, amb noves incorporacions, s'ha fundat aquesta Orquestra de Càmera del Palau de la Música. I aquesta ha sigut una mica la raó. Sota la personalitat, com dèiem, de Juanjo Olives, d'aquí doncs, vàrem tenir-lo aquí fa unes setmanes, vàrem parlar de la seva biografia, de la qual en destacàvem doncs, el que ha dit el senyor Maluquer, el seu caire aglutinador i pedagog. Anem doncs, ja progressivament a passar a la música. Abans, no obstant, li volia preguntar sobre projectes o gires d'aquest estiu, d'aquesta orquestra. Ja, si no m'equivoco, ja ha començat a funcionar. Sí, aquesta orquestra hi ha dues coses que ha de superar. En primer lloc, com vostè ha vist i m'ha comentat abans del programa, fa un repertori molt clàssic, però és que era un repertori didàctic necessari en el seu primer any d'evolució. En el segon any o tercer any ja començarà una col·laboració més intensa amb el propi Orfeo Català i també a fer obres contemporànies, però com a formació d'orquestra exigia una gradació de programacions, que és la que el seu director va proposar i nosaltres vam acceptar. I en quant a gires, malgrat que la seva labor principal ha estat durant la temporada d'hivern, aquest any podria dir-li que toca a Girona el 9 de juliol, a Santes Creus el 18 de juliol, a Matadepera el 16 de juliol, a les Serenates del Barri Gòtic el 28 de juliol i al Vendrell el 4 d'agost. A part que el 27 de maig, que ja ha passat, doncs va actuar a Granollers també.
Molt bé, tota aquesta és l'activitat molt ben programada, com es veu, d'aquesta orquestra, de la qual ara sí ja anem a sentir-ne música. La primera obra que varen triar per començar va ser la sinfonia número 22, en mi bemoll major, El filòsof, de Haydn, escrita l'any 1764, és de l'època d'Esterhazy, i el títol aquest, El filòsof, possiblement no sigui degut a Haydn, i potser sigui degut al color ombrívol del primer temps, perquè presenta una instrumentació una mica peculiar, però possiblement deguda a la disponibilitat dels músics que en aquell moment tenia. És amb dos corns anglesos i dues trompes per tot vent i per tot metall, a més del nucli de corda. Anem a sentir, doncs, aquesta obra amb la qual l'Orquestra de Cambra del Palau iniciava el seu concert de presentació. La dirigeix Juan José Olives.
Han escoltat la sinfonia número 22, El filòsof, en el to de mi bemoll major de Franz Joseph Haydn. Era l'orquestra de cambra del Palau de la Música Catalana sota la direcció de Juan José Olives. Senyor Jordi Maluquer, que ens està acompanyant aquest matí en la presentació, què li ha semblat aquesta interpretació? M'ha agradat, però penso que en ser el programa inaugural els músics han actuat un punt cohibits. Ho dic perquè els vaig sentir amb una versió anterior al Vendrell i van tocar, en fi, amb molt més espontaneïtat i amb més llibertat. Jo confio que avui és el trac del primer concert i que en les successives versions faran aquest Haydn com ells saben fer-lo. I com Haydn mereix ser tocat, perquè ha sigut una de les alegries internes que he tingut i sorpresa que aquesta orquestra hagi començat les seves activitats tocant Haydn. Perquè jo recordo sempre una frase de Pau Casals que deia, diu, ara s'ha posat de moda Bach. Diu, possiblement després es posi de moda Mozart, diu, però vindrà l'època Haydn. Que Haydn és un dels músics més complets, amb més contingut, amb més senzillesa, precisament perquè té tanta música dintre, no cal complicar-la, i que té més coses a dir de tota la història de la música. I jo sempre he trobat que a Haydn se li dona un paper d'omplir concerts, de començar concerts, però que no se li dona moltes vegades el paper que mereix, i per això m'ha agradat molt que Sense estar-ho preparat, el senyor Maluquer ha repetit una mica el programa Haydn, que vàrem fer fa un parell de setmanes, en el qual ens queixàvem d'aquesta relegació de Haydn. I després de Haydn, Mozart, perquè continuava la primera part amb el concert de piano i orquestra número 23 en la major, que és el 488, doncs, de Mozart. En el concert inaugural, la pianista Alicia de la Rocha va voler sumar-se a la presentació d'aquesta orquestra. La versió, no obstant, que tenim avui és amb el pianista també excel·lent Albert Guinovart, que és el pianista amb el qual han treballat l'obra i amb el que aniran de gira. Bé, primer hem fet parlar el senyor Maluquer des d'un punt de vista com a polític, que evidentment n'és, però també hem pogut veure que de música en sap un niu. Presenti'ns aquesta obra de Mozart, sisplau. Vostè, que és bastant mozartià, tenim entès. Home, aquest concert 23 és un dels millors concerts de piano i orquestra de Mozart. Com el mateix Montsalvatge diu en el programa, diu, sembla un vitrall transparent al seu primer temps. L'Andante és dels temes més profons que més queden en la memòria i en el cor de les persones, i el presto final sembla que Mozart faci un homenatge al seu mestre Haydn perquè dona una quantitat i una riquesa de temes en un sol temps, que era una característica de Haydn, que va ser mestre, amic i seguidor de Mozart, perquè va viure tants anys i Mozart tan pocs que podíem dir que és un músic que ho engloba tot. I em sembla que si no anem a fer res pormenoritzat, no cal afegir res més en aquest concert. Anem, doncs, ja a escoltar aquest concert número 23 per a piano i orquestra. Albert Guinovart és el solista, orquestra de cambra del Palau de la Música Catalana. Director, Juan José Olives.
Han escoltat el concert per a piano i orquestra número 23 en el to de La Major, Kehel 488 de Wolfgang Amadeus Mozart, el pianista solista Albert Guinovart. És el concert de presentació de l'Orquestra de Cambra del Palau de la Música Catalana, com vostès han vist, dirigit per Juanjo Olives. Hem tingut tot el matí el senyor Jordi Maluquer, director del Departament de Música de la Generalitat. I aleshores ara parlarem de la segona obra, de l'obra que va omplir la segona part, de la Sinfonia número 5, en si bemoll major de Schubert. Començat amb Haydn, anem a Mozart, Schubert segueix la cronologia, però no canviem massa d'ambient musical. No, perquè és una obra de joventut de Schubert, quan tenia 19 anys. És una obra essencialment lírica i que té un contingut dramàtic que només podem copsar nosaltres, que és que Schubert no la va arribar a sentir mai. La va composar, es va perdre la partitura i es va estrenar 43 anys després de la mort de Schubert. I penso que som uns privilegiats, doncs, nosaltres, de poder sentir aquesta sinfonia que el jove Schubert hi expressava tot el que ell després aniria desenvolupant tant amb el Lieder com les posteriors sinfonies, i que és d'una gran riquesa, i que el seu darrer temps, que l'orquestra repeteix com a vis, és excepcional. I si no m'equivoco, ja un trosset, una cita amb un tema de Mozart explícitament. Sí, com una mena d'homenatge a Mozart, perquè agafa un tema de Mozart i el desenvolupa en el seu temps central. Anem a sentir, doncs, aquesta sinfonia número 5 de Franz Schubert, la darrera obra del concert de presentació de l'Orquestra de Cambra del Palau de la Música Catalana. La dirigeix Juan José Olives.
Han escoltat la darrera obra del concert de presentació de la creada aquest any Orquestra de Cambra del Palau de la Música Catalana. Per parlar d'aquesta obra, que era la Simfonia número 5 de Schubert i de les altres, primerament Haydn i després un concert de Mozart, hem comptat avui amb la presència del senyor Jordi Maluquer, que primer, diguem-ne, l'hem fet parlar dels aspectes polítics de la música i després ja dels purament musicals, perquè ell també, evidentment, en sap molt. I agraïm molt la seva presència, senyor Maluquer. Molt bon dia. Molt bon dia. I en quant a vostès, senyores i senyors, emplaçar-los per diumenge vinent, que com els he dit al llarg d'aquest programa, tindrem una nova orquestra a presentar, l'Orquestra Simfònica del Vallès. Molt bona setmana.